Amb motiu de la festivitat de Tots Sants, arrenquen els dispositius especials als distints municipis i els ajuntaments, com saben i com cada any preparen, com dèiem, aquest dispositiu amb una ampliació d'horari del cementeri, amb més autobusos per arribar fins a ells i com no també condicionant les pròpies instal·lacions. És el cas de la ciutat d'Alzera. La regidoria de serveis públics de l'Ajuntament d'Alzira ha dut a terme una sèrie d'actuacions al cementeri municipal per així condicionar-lo amb motiu de la gran afluència de gent que durant aquests dies visitarà el Camp Sant. El que es fa habitualment al llarg de l'any, assistant els operaris del cementeri, que són els que mantenen eh, la, el cementeri, jo crec que d'una forma digna. El que passa és que en aquestes fetges el que hem fet ha sigut reforçar, perquè el personal d'ací no pot abarcar tot el que són els desperfectes que al llarg de l'any se van fent. Les actuacions s'han centrat en el paviment per evitar així possibles caigudes i millorar la imatge del mateix. També s'han instal·lat una sèrie de bancs i s'ha millorat l'accés al cementeri, habilitant un pàrquing a la part darrere del mateix. El paviment va, va deteriorant-se i hem tingut al llarg d'aquestes últimes setmanes dos brigades així en el cementeri que han anat eh, reparant el paviment perquè, perquè no tinguem ningú tipus d'inconvenient, que no hi hagi caigudes, que no hi hagi ningú rajol que s'alce, degut a lo que són les reals de sis presos que van alçant els rajols. Ja. També, en quant al manteniment, n'hi 170 bancs, eh, que bueno, pues per, per, per lo que és estar a l'intempèrie i per l'ús van, de, van de deteriorar-se. I també han reparat tots aquests tot bancs i també han aprofitat per tal de millorar la imatge pintant-los i pintant-los de blanc, que és el seu color natural d'aquest cementeri com tots els anys, eh, s'ha acondicionat l'exterior en, en la part, part trasera del cementeri per a poder aparcar. També s'ha obert una porta que també està adicional a obrir-la per la part exterior i per la part delantera del cementeri ja des d'avui n'hi ha ja també obert que és la, la, porta de la part nova que, que se coneix. No? També s'han dut una sèrie de millores en la capella que hi ha al mateix cementeri la missa de difús que se fa així sí, el dia 1 a les 12 del, matí, pues, també hem, hem adequat i hem pintat tant l'interior com l'exterior de lo que és l'ermita que n'hi ha sí, en el cementeri. Pel que fa al dispositiu especial de Tots Sants, aquest implica un servei extraordinari d'autobús fins al cementeri municipal durant tres dies i que el dimarts dia 1, eh, cada, interrompidament, cada hora, eixirà de la plaça del Reino i farà el recorregut per totes les parades normals i després cada mitja hora eixirà del cementeri. I això és el que, hem, el que hem preparat, el dispositiu que hem preparat per a eh, celebrar el dia dels difunts. La recomanació és que el personal, si pot evitar vindre en cotxe, que gaste el transport públic i aquelles persones que tinguin la targeta i el social per a gastar-ho és gratuït. Les rutes especials aniran del 29 a l'1 de novembre i totes les eixides seran des de la plaça del Reine. Aleshores en punt eixirà del Reine i a les mitges des del cementeri.